haurà senyalització a terra precisament en els espais on creuen els vianants, no? Perquè és el punt on la visibilitat i les condicions de seguretat ens ensenyen, no? que és més útil de cara als vianants, que ho veuen abans de creuar, no? i ho veuen al terra. També hi hauran millores en la semaforització i millores en la senyalització, diguem, perquè els itineraris ciclistes estiguin més clars.